Des de la presentació del cartell de festes confeccionat per James, hem trobat a Héctor Pons, regidor de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Mo, amb molt d'actes protocol·laris, i el que ens hem perdut. I a Menorca i també a totes aquelles persones. Hem estat a la presentació del programa de festes, lliurament de premis de fotografia, a la Junta de Caixers, a la rebuda, juntament amb la batlessa Conxa Juanola, Dona Carbonell, la pregonera de les festes. Vam pensar que seria interessant arribar fins al Migjorn Gran, a la Creueta, per assegurar-nos si el nostre caixer batlle tenia fets els deures. Què ha significat aprendre a muntar a cavall? Per això aprendre a muntar a cavall ha significat un repte i una il·lusió molt grossa. A part de poder participar en el jaleo, què t'ha portat? Del cavall he après una manera diferent d'entendre l'educació, que de fet és la meva professió, i que amb els animals té una manera molt diferent de funcionar lògicament que en les persones. Ja arriben les festes, la ciutat està preparada, jo també m'he preparat i espero també que vosaltres estigueu a punt. Jo us anim a participar en les festes, a viure-les amb alegria, amb il·lusió i sobretot compartint els espais i la festa i cada moment amb el màxim respecte i la màxima emoció. Bones festes!